Es diu 1360, és una cooperativa sense afany lucratiu que es va crear el 2009 amb la voluntat de garantir l'accés a l'energia d'una forma neta i sostenible, ja és en la part de generació com de distribució i del seu consum. Estem ubicats a la nau Bòstic, on participem activament i, de fet, avui estem muntant una pèrgola fotovoltaica com a treball pràctic en el marc d'una formació que estem fent per persones migrants i també en risc d'exclusió. En l'àmbit de cooperació hem fet molts projectes de transferència de competències i llavors en aquest sentit mirem de capacitar localment a persones que després puguin elles esdevenir instal·ladores de plaques solars, però en general tendim a treballar amb socis locals, que són les que gestionen tota la comunicació tant amb les comunitats amb les que treballem com amb les autoritats locals de la matèria que s'estigui treballant. És a dir, al Marroc, per exemple, treballem amb la delegació de salut de Chefchaouen, de la província de Chefchaouen, doncs és la nostra contrapart local la que porta tota aquesta relació. Les cooperatives tendim a ser estructures petites i aleshores estem molt acostumats a col·laborar. En aquest sentit, nosaltres formem part d'una cooperativa de segon grau que es diu Batec, aquí a Catalunya, i sí que és molt important per nosaltres que les persones sòcies de l'empresa siguin les que decideixen sobre què es fa a l'empresa i en quines condicions. Finalment, no tenim afany lucratiu, el que suposa que hem de complir certes regles, com per exemple no distribuir beneficis, sinó reinvertir-los tots a la cooperativa, hi ha un topall salarial per tots. El fet de ser cooperativa també fa que nosaltres plantegem els projectes de cooperació o internacionals d'una altra manera. La voluntat aquesta de col·laborar, de treballar en xarxa, es manté quan sortim a l'àmbit internacional i sempre treballem amb socis locals, mai ens plantegem obrir una delegació en un país o en un altre. Llavors sí que pensem que el fet que siguem cooperativa té un impacte en com concebem els projectes i també com els executem quan estem fora de l'àmbit català.